Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Hola, soy Celia y voy a presentaros el nuevo programa de Retuit Radio. Los colegios que van a participar hoy son el Colegio Ángel Esteban, el Instituto Joan Coromines, el Colegio Marqués de Benicarló, el Instituto La Salle. ¡Adelante, amigos! Des del Col·legi Àngel Esteban, els alumnes de tercer ens diran el seu millor moment del dia i els de quart contestaran a la pregunta de si volen tornar al col·le. Coincidireu amb aquests xiques de tercer i quart? No us pergueu les respostes. Algunes d'elles són dignes de ser escoltades. Hola, companys i companyes, amics i amigues, professors i professores. El meu millor moment del dia és a les 9 del matí quan em llevo i imagino totes les aventures que faré durant el dia. I el meu millor moment del dia és per la tarda, perquè estic amb la meva mare acabant de fer els deures i després jugant. I el meu millor moment del dia és a la tarda, perquè em puc relaxar i jugar amb els meus Playmobils després de tot el dia. I el meu millor moment del dia és per la vesprada, perquè podem salir a jugar o a passejar. El millor moment del dia és quan vas a la terrassa a jugar amb els meus germans a la pilota. El millor moment del dia és quan anem a jugar amb mi, perquè és molt bona i em fa feliç. L'estic molt és la millor goixeta del món. I ara el meu millor moment del dia és per la tarda, quan vaig a passejar, perquè estic en la naturalesa, prop dels arbres, de les flors, i veig papallones i altres insectes. M'agrada quan surto a passejar i puc tornar a veure els meus iaios. I m'agrada l'hora, les 3 de la tarda, perquè sempre me deixen jugar a la màquina. El moment del dia que més m'agrada és veure una pel·li amb la meva família, perquè estem tots junts. Tens ganes de vindre al col·le? Per què? Sí, vull anar perquè m'ho passa genial per a veure els meus companys i el meu professor. Vull anar al col·le perquè en casa estic molt agobiat. Tinc moltes ganes per poder estudiar de nou. Sí, tinc moltes ganes perquè nos lo passem molt bé. Vull anar perquè el meu profe és molt divertit i dibuixa fatal. Tinc ganes d'anar al col·le perquè ahir sempre em despertava prompte. No, perquè m'agrada fer classes en pijama. Tinc ganes perquè estaria amb les meues amigues. Tinc ganes per fer els deures amb el meu pare perquè cada dia és una baralla. No, perquè si algú té el coronavirus ens podria passar. Sí, perquè a casa estàs tu solet i és molt avorrit. Sí, perquè podem fer activitats i estar amb els nostres companys. Sí, perquè me servirà un muntó per al meu treball. Sí, perquè els professors són molt bons i m'ho passo molt bé. Vull tornar perquè m'avellis veure els meus companys i aprendre molt més. No, perquè han dit que tenim que anar a la mascareta i la mascareta agobia molt. Tinc ganes d'anar perquè vull veure les meues amigues. Sí, vull perquè així tindré un futur millor. Sí, perquè aprenem més i no, perquè m'agrada estar en casa. Tornar a anar al col·le per fer les divertides classes d'antes. Tinc ganes perquè vull jugar al futbol i al rocòdrom. Vull estar fent els deures a casa perquè estic més tranquil·leta i vaig al meu ritme. M'agradaria perquè me'n recordo dels bons moments que he passat amb la meva classe. Vull anar perquè m'ho passava super mega triple bé. Adeu, gràcies per escoltar-me i espero que pront ens tornem a veure. Avui, a Retuit Ràdio, des del Coromines retrem un sentit homenatge a Ferran Royo. Llegirem l'acte del 5è concurs de fotografia, que porta el seu nom, i una alumna de biologia, Marina Segura, ens llegirà un poema que simbolitza l'esperit i l'arrelament a la terra que tenia Ferran. Es tracta dels versos de Lo que conec, del poeta del Matarranya, Desideri Lombardi. Hola, bones, com esteu tots i totes? Desitgem de tot cor que tingueu molts ànims i força. Des de l'IES Joan Coromines us enviem tota l'energia positiva des del cor.
Com tots i totes sabeu, aquest any ens trobem en una circumstància molt especial, però des del Departament de Biologia i Geologia no estem disposats a que cap virus ens pare. És per això que hem decidit que enguany també tinguem el nostre tradicional concurs de fotografia, el 5è concurs de fotografia i natura Ferran Royo, amb el nom del nostre benvolgut amic i company Ferran. Ferran, que com ell es definia, el pagès que feia de mestre, tan tropell, tan savi, tan bon professor, tan bon amic, tan entusiasta, tan bona persona. Ell també ho haguera volgut així. Aquest any ho hem fet des de casa i han sigut les millors fotos amb la il·lusió de sempre. I quin ha sigut el tema aquest any? La natura des del balcó, o des de la terrassa, o des de la finestra, o des de l'escaleta, o fins i tot des de la porta de casa. Des de qualsevol dels raconets de la llar del nostre alumnat. El Departament de Biologia i Geologia està molt satisfet i orgullós de la gran participació i acollida que hem tingut aquest any. Gràcies, milions de gràcies a tots i totes per la vostra participació. El jurat, com cada any, està format pels diversos sectors de la nostra comunitat educativa, de la nostra família, alumnat, personal no docent, famílies i professorat. Concretament, en aquesta edició hem tingut un gran jurat i, com dirien al meu poble, de categoria. Representant al sector professorat, les fantàstiques noves incorporacions al Departament de Biologia, Sergio Ripoll i Sònia Blanes. Pel que fa al sector famílies, la nostra incansable i estimadíssima presidenta de l'AMPA, Clàudia Traverso. Del sector del personal no docent, l'atenta i simpatiquíssima conserge Mari Carmen Urquizo. I el sector més estimat, el sector alumnat, alumnat de luxe, com en cada edició, Chaima Busuf i Eletra Orsi. I amb l'inestimable assessorament del nostre fotògraf i conserge José Enrique Peraire i el nostre estimadíssim cap de departament Joan Antoni Mullas. I com cada any, agrair a la nostra amiga i companya Eva Vela, que any rere any ens fa el cartell del concurs. Gràcies de tot cor, a tots i totes. Tenim constància que els ha costat moltíssim decidir d'entre totes les fotos que ens heu fet arribar. En primer lloc, hem seleccionat els finalistes, en els que farem la tradicional exposició al rebedor del centre. I per què no? Una exposició virtual també. Entre aquests finalistes es troben els 3 guanyadors del 2020. Passem a llegir l'acta del jurat. No oblidem que, com tots els anys, farem el lliurament de premi de forma virtual a final de curs i presencial al curs proper. Segon premi compartit, xec de 50 euros en material escolar per a cadascuna de les nostres alumnes, Emily Pinto Huguet, de segon de batxillerat, i Celia Naranjo García, de primer de batxillerat. Primer premi, càmera fotogràfica esportiva, a la nostra alumna, Noa Giner Bonet, de primer ESO B. Moltíssimes gràcies a tots i totes. L'enhorabona a les guanyadores i gràcies per apropar-nos la natura, per observar-la, per cuidar-la, per estimar-la. Gràcies per continuar el camí que Ferran va iniciar al nostre centre. I ara us deixo amb un poema que ens representa com a poble, com a naturalistes i que li encantava a Ferran. Conec les herbes del Ribàs, la melca, la gaó, lo romell i el timó, les motes de fenàs, la cascaula, el morró, la porrassa, el donzell, l'argilaga, el crespell, ginesta i arissó, la ruda, lo fuell, l'oblet, la corrotjola, la jonsa, la niella, cogula, panissola, l'herbeta de perdiu i la roella, lo cart, lo panical, l'ars i la gavernera, la botja, l'espinal, lo gram i herba pucera.
Conec los joncs del riu, l'hotell i el poliol, les llepalasses i l'espígol, les bogues i el cerver, l'oboix i el corrunyer, l'ofonoll i la brolla. Moixons i moixonets conec, la merla del bec groc, la polleta de riu, l'opit roget, l'otord i el pinyarot, la griva i el rellet, la garsa i el pigot. Conec racons i raconets, les pedres del camí em coneixen i les herbes que creixen pels rius i els barranquets. Les velles carrasques del solà, los roures ressecs de les ombries, los verds pins del pinar, ginebres i sabines. Conec fontetes i aiguamolls, tois i bassetes, pujadors i colls, arrimadors i coves i covetes. I com jo les conec, elles a mi em coneixen. 1984, Desideri Lombarte. En primer lloc, l'alumnat d'infantil 5 anys ens dedicarà unes paraules de comiat. Este és el meu últim curs infantil i vull donar les gràcies a la meva mestra Anna. Durant estos 3 anys he après moltes coses i m'he divertit un munt. Gràcies, Sònia, t'ajudaré molt. Seré sempre un pingüí. M'agrada veure els meus companys el grateig i a la meva senya. M'ho he passat molt bé perquè he jugat amb els meus amiguets. El que més m'agrada del col·le és celebrar el cumple amb els meus amics. He après moltes coses i m'ho he passat genial. El que més troba a faltar és abraçar els meus amics i jugar amb ells. Una taula on trobo em falta molt el moment. No te patis. En el servei que no ponien a nota el tacar-me. Quan desapareix el coronavirus, tornarem tots a classe. Molt Xani! Hem jugat i hem après molt en la classe dels peixets. Que bé estarem sense cap malaltia. Pel coronavirus no puc veure els meus amics ni a Maria José. Vull començar a primària i aprendre a fer moltes coses noves. Besics a tots! Gràcies, Sònia. M'has ensenyat molt. No oblidaré a mi professora ni a mis amics. Vos vull molt. Els mestres sou genials. Ens heu robat el cor. Carmen, te provaré molt a fatal. Com ja sóc gran, me'n vaig a primària. A continuació, els alumnes de tercer ens contaran algunes endevinalles. Si voleu saber la resposta, visiteu la pàgina del Facebook del Marquès a partir de les 8 de la vesprada. Dues capses menudes que obrin i tanquen alhora i a dins guarden una nina que mai no surt a fora. Surt cantant, fa turulú i de tots és mal rebut. Soc dins la mar un pessic i cap família del món no dina si jo no estic. Un do musical molt fi que somriu, juga i no es cansa. Li agrada l'aigua, no el vi. ¿Qué es lo que siempre aumenta y nunca disminuye? Alas de 1000 colores se pierden entre las flores. No es reloj, pero hace tic-tac. No usa pilas, pero no para de andar. ¿Qué es? 100 doncellas en un campo, todas vestidas de blanco. Blanca por dentro, verde por fuera. Si quieres saber lo que es, espera. Finalment, sisè realitzarà el seu comiat. Des de l'escola vos desitgem moltíssima sort. I amb tots vostès, el rap de sisè. Benvinguts al nostre rap, el rap de sisè, amb totes les mans els grups de la A, la D, rapejant-vos l'experiència del confinament, expressant amb rimes els nostres sentiments, que arriba ja l'estiu i s'acaba aquest hivern. No volem estar a casa, xiquets al carrer, volem prendre la fresca, volem deixar play, si no anem d'excursió, que ens tornen els diners. Un canvi d'etapa, que ràpid passa el temps. Ha arribat la nostra hora, l'hora dels valents, i que servisca també d'acomiadament per a tots els amics que ja mai veurem. Amor i pau per als mestres, companys i demés. Mai oblidarem que som del Marquès. A la vida
el que de vegades pareix un final és realment un nou començament. Les primeres petjades són les més demoloses, però el resultat és el reconeixement. Fa 9 anys que vam arribar a aquesta escola, el Gran Marquès de Benicarló, una promoció de 4 línies que per a nosaltres ha sigut la millor. Moltes hores hem passat junts, a la classe, al pati i anant d'excursió, fent esport, parlant anglès, cantant cançons i entre totes elles alguna reflexió. Bon dia, senyoreta. Bon dia, vostre calçots. Trau les tots, la llibreta i el llibre, que qui no treballa seu per tot. Este és el nostre últim curs, que el Covid-19 ens ha fotut l'ocasió, que no es pensen els benicarlandos que ens hem quedat sense foto ni graduació. Avui tenim llàgrimes als ulls, realment no sabem si riure o plorar. És un sentiment d'alegria i tristesa per el que hem viscut i s'ha d'acabar. Ara comencem una nova etapa, lluny i prop del Marquès de Benicarló. Utilitzarem tot el que ens heu ensenyat per a complir la nostra missió. Però abans de tot, voldríem acomiadar-nos dels mestres, els conserges i la direcció. Som marquès i fem marquès, allà on estiguem de tota la nació. Hola, nosaltres som Aizane i Maria i som unes alumnes de l'Institut de la Salle de Benicarló. Ara anem a fer una xerrada sobre el confinament causat pel Covid-19 i una petita entrevista sobre les coses que hem fet durant aquesta quarantena. Anem a començar donant la nostra opinió de tot el que ha passat aquests mesos. Nosaltres hem vist tota la situació des de les nostres cases tot el temps i pensem que ha afectat molt a la societat. Tant econòmicament com socialment, ja que moltes persones s'han quedat sense treball i altres, desgraciadament, ens han deixat a causa d'aquest virus. La majoria de la societat espanyola ha obeït bé al confinament durant els primers mesos, però creiem que a partir de que ens van deixar un poc més de llibertat, la gent ha deixat de creure. Quan vam començar amb la fase 1, alguns bars no van respectar les normes de seguretat aplicades. Per tant, els van cridar l'atenció i des d'aquest moment ho han complit com devien. Centrant-nos un poquet amb nosaltres, el nostre institut, la SAE, ens ha organitzat molt bé a l'hora de fer el treball i ens ha ajudat a portar el tema dels estudis amb normalitat. Esperem que l'any que ve puguem tornar als col·legis, però ara encara creiem que és molt prompte i com ja hem vist en altres països, si en aquests moments fem classe, el nombre d'infectats podria augmentar. Ara, durant aquests mesos, quan no fem tasques de l'institut, ens dediquem a fer altres activitats com deport, cuina i mirar algunes pel·lícules i sèries. Sí, jo també. I tu què has cuinat? Jo he fet galetes. Bé, i com es fan? Hi ha que agarrar farina i ficar un got i mig, una cullerada de levadura, una d'aroma de vainilla per fer-li gustet, un ou, 90 grams de mantequilla derretida i ho mescles. Després de mesclar-ho, fiques el xocolat en la quantitat que vulguis ficar-li, ho fiques a la bandeja i ho introdueixes al forn durant 10 minuts a 180 graus. Et queden boníssimes. I tu has fet alguna coseta de cuina? Sí, vaig fer pancakes. I com es fan? Bé, primerament es tenen que derretir 50 grams de mantequilla i una vegada està líquida es mescla amb 30 grams de sucre. Després s'afegeix un ou i es mescla, afegint un got de llet. Per últim s'afegeixen 60 grams de farina i una vegada està tot ben mesclat ho fiquem a la paella i posem la vitroceràmica a 150 graus. I ja, si vols, pots ficar-li algun complement per damunt per a que estiga més complet. Ja la faré, a veure com em queda. De sèrie que hagis vist aquesta quarantena, quina em recomanes? La veritat és que he vist 3, però la que m'ha paregut més interessant ha sigut La Casa de Papel. Està xulíssima, jo te la recomano. Tracta d'un grup de persones que es fan amics i decideixen atracar diversos llocs a lo gran. És superintrigant. I tu, quina em recomanes? Jo la que més et recomano és Yo Nunca. Tracta d'una xica índia que va perdre la persona que més volia, son pare, i va patir ella una paràlisi de les cames de la notícia de la mort de son pare. Al recuperar-se, ella vol ser popular i ho dona tot. S'enamora del xic més guapo de l'institut, però es dona compte de que la utilitza i passen moltes coses que no t'esperes. La veritat és que està molt xula. Pareix interessant. Bé, jo espero que prompte traguen algun tipus de vacuna per frenar la mortalitat i que puguem tornar a la vida normal.
Sí, ja tenim tots ganes. Esperem que us hagi agradat. Fins la pròxima. Adeu, fins una altra. I recordem que hem de ser previnguts amb el que fem. Volveremos a juntarnos, volveremos a brindar. Un café queda pendiente en nuestro bar. Romperemos ese metro de distancia entre tú y yo. Ya no habrá una pantalla entre los dos. Ahora es tiempo de pensar y ser pacientes, confiar más en la gente, ayudar a los demás. Mientras tanto, otros cuidan los pacientes, un puñado de valientes que hoy tampoco dormirán. Pero son las 8 y has salido a aplaudir a tu ventana, me entran ganas de llorar. Al vernos desde lejos tan unidos, empujando al mismo sitio, solo queda un poco más. Desde Retweet Radio, esperemos que les haya gustado. Os esperamos el próximo miércoles. ¡Adiós! Retweet Radio. Retweet Radio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retweet Radio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retweet Radio, ara sí que estem connectats i connectades.